Jo, quan sigui gran, vull ser pallasso. Doncs jo vull ser princesa. Aquest carnaval seràs el que vulguis amb les disfresses i complements de Gasco. Fem descomptes especials per grups de més de 10 persones. Consulta el nostre catàleg o a gascojoguines.com. Gasco, a Tortosa, Amposta, La Ràpita i Vinaròs.